Morella va acollir un interessant taller baix el títol «Tens controlats els papers de la teua entitat?» Va apropar al teixit associatiu dels ports diversos detalls per tindre en compte, així com també per estar al dia i complir amb els requisits legals. El CISE ha acollit el taller pràctic per a associacions titulat «Tens controlats els papers de la teua entitat?» La cita va tindre una bona acollida entre el teixit associatiu dels ports. Esta iniciativa va ser impartida per Julio Huerta, tècnic d'associacions de la Fundació Horta Sud, i Víctor Escoín, tècnic de participació de la Fundació Novesendes. El taller dura 5 hores en les que els assistents van organitzar tota la seva documentació legal en una sola carpeta, aprenent a identificar els documents essencials. Els participants van poder conèixer de forma activa i pràctica els diversos detalls importants per tindre al dia la seva associació. El moviment associatiu ha de ser conscients de que està portant moltes coses als ajuntaments, als municipis on està. N'hi ha un valor afegit de la comarca, dels municipis que estan treballant bé el moviment associatiu perquè estan aportant voluntariat, hores de voluntaris, mobilitzen recursos, estan contractant a persones i sobretot estan donant un servei a la ciutadania. Si el moviment associatiu és conscient d'aquest tema i comença a parlar en veu pròpia, estarà més fort per afrontar els reptes que venen. Venen reptes com la llei de subvencions. N'hi ha una proposta de nova llei de subvencions que segurament les associacions xicotetes tindran dificultat a accedir a aquestes subvencions. També està la reforma de l'administració local, que ens afecta directament al moviment associatiu perquè no són competències a lo millor de les administracions locals. Tot això s'està fent sense comptar en el moviment associatiu i no són conscients de lo que podria afectar als municipis si li llevem tota la tasca que està fent el moviment associatiu. Podríem donar-se el cas de que els xiquets no puguen anar a estudiar música a l'associació perquè l'associació no tindria recursos per a estudiar música, o un taller d'anglès, o anar a jugar a futbol en l'associació esportiva. Tot això podria desaparèixer. En alguns casos, el taller aplegà en el moment del canvi de la junta de la seva associació. Els propis alumnes van valorar molt positivament esta formació per tal de resoldre dubtes legals. El projecte que impartixen des d'aquest tipus de xerrades esperen que es pugui estendre perquè és molt important per a les associacions. La proposta és bàsicament a través d'aquestes formacions que comença avui amb la de carpeta documental i obligacions documentals i altres comunicació, assessoria, oferir un ampli ventall a les associacions de formació i a partir d'ahir també canalitzar les assessories per a resoldre els dubtes que apareguen en les entitats en la Fundació Envetxí o desplaçant-nos als municipis si és precís i fer-ho extensible a tots els pobles, tant d'esports com d'altres comarques. Comencem en esports i en la Plana Baixa, que són dos municipis, dos zones en les que tenim bastant relació des de fa algun temps a nivell associatiu, però esperem que això s'estenga. El programa, a banda de l'assessoria i les formacions, té també la publicació de materials. La formació a associacions és fonamental per a que la gent voluntària de les entitats dels nostres pobles treballi de manera efectiva pels fins de l'entitat. Els fa sabedors dels riscos i dels requeriments legals i això podrà enfortir el teixit associatiu de la comarca dels ports a llarg termini. Aquesta formació és la primera d'una bateria de cursos que es realitzaran arreu de tota la província de Castelló.